Ei, noies, què tal? Feia un munt que no ens vèiem, no? Sí, sí, jo ja tenia ganes de tornar-nos a veure. A veure què tal les assignatures d'aquest any. Per cert, Roser, com ha anat per Lleida? Jo la veritat és que al principi no ho tenia gens clar i volia algo relacionat amb el món de l'empresa. Llavors vaig estar buscant informació i vaig veure que en aquesta facultat era l'única que s'oferia el doble grau d'ADE, Finances i Comptabilitat. I vaig pensar que en 4 anys tenir aquests dos títols era una molt bona oportunitat. Què volies estudiar? Jo tenia molt clar que volia estudiar Administració i Direcció d'Empreses. Tenies més opcions? Sí, tenia opcions tant a Barcelona com aquí, però al final vaig decidir quedar-me a la URB perquè era una única amb més de proximitat i més local. I què és el que més et va cridar l'atenció? Pues el que em va fer decidir-me per venir a la URB i no a un altre lloc és que oferien la meitat de les assignatures en anglès, el qual em va molt bé perquè m'agrada molt l'anglès i també crec que afegeix molt al meu currículum de cara al futur. Doncs a mi sempre m'han agradat molt els números i poder tenir aquesta visió de com funciona l'economia de manera global m'ha semblat un tema molt interessant, així que vaig decidir venir a estudiar en aquesta facultat, ja que el grau d'economia m'oferia tot aquest tipus de continguts. Jo vaig decidir estudiar el doble grau d'ADE més dret, perquè sempre m'havia agradat molt el món del dret, i a més em vaig enterar que donaven l'oportunitat d'estudiar-ho també juntament amb ADE, o Administració i Direcció d'Empreses, que també era un altre món que m'agradava. Llavors, la URB t'ofereix l'oportunitat de fer els dos graus en 5 anys i mig. Un altre factor que em va ajudar a decidir-me va ser el tema dels grups reduïts. De fet, això passa també en els altres graus que ofereix aquesta facultat. Sí, sí, ens coneixem tots, igual que els professors. És veritat, són molt propers i alguns d'ells són professionals en actiu. Per tant, ens poden aportar una visió propera de la realitat. Després de 25 anys treballant a l'empresa privada, ara fa aproximadament uns 15 anys, vaig decidir acceptar el repte de venir a la Facultat d'Economia i Empresa amb la idea de combinar la docència, tant la part pràctica que havia après a l'empresa privada com la part teòrica que estic impartint en qualsevol universitat. Tenint l'oportunitat amb aquesta facultat de que els grups són reduïts i, per tant, això permet una gran proximitat entre l'alumnat i el professor, crec que dona un resultat molt bo pels alumnes que ens permetrà el dia de demà poder tenir grans oportunitats professionals tant al món de l'empresa privada com de la pública. Un altre punt fort són les pràctiques. La facultat té convenis amb moltes empreses del territori. Jo, per exemple, estic fent pràctiques a una multinacional i crec que acabar el grau amb una experiència professional és molt positiu. Les pràctiques que he pogut realitzar obligatòries a l'empresa, al global estic molt satisfeta, ja que també la universitat ens van oferir un gran llistat d'empreses d'aquí del Camp de Tarragona i vaig tindre la sort de poder entrar a una de les primeres opcions que vaig marcar, que en el meu cas va ser l'Heroi Merlin de Tarragona. I a part, una vegada vaig finalitzar les pràctiques obligatòries, em van dir de fer unes pràctiques extracurriculars remunerades. Des de l'inici del projecte PortAventura, ara ja fa més de 25 anys, hem anat incorporant estudiants en pràctiques de la Facultat d'Economia i Empresa de la URB cada any. Un dels elements que més valorem les empreses a l'hora d'incorporar titulats és que tinguin bones capacitats teòriques i pràctiques que són necessàries perquè es puguin adaptar a les necessitats de l'empresa. I aquest és un gran valor de la URB. Les pràctiques són una fórmula ideal perquè els estudiants coneguin com funciona l'empresa i l'empresa tingui l'oportunitat de conèixer els estudiants. En el cas de PortAventura, molts dels estudiants que comencen en pràctiques finalment acaben treballant amb nosaltres perquè estan molt ben preparats. M'han dit que vas anar a Cornell a fer mobilitat. Des d'aquí em van oferir moltíssimes opcions, anava una mica perduda, no sabia ben bé per on tirar, però finalment un professor em va animar a agafar el repte i a passar un any sencer a una de les millors universitats del món. Soc Núria, un estudiant de la URB i faig ADE a Reus. Actualment us parlo des de Kansas, exactament la Fort Hays State University, perquè gràcies a la Facultat d'Economia d'Empresa vaig poder fer una estada de mobilitat a l'estranger. Bé, en aquest cas estic als Estats Units. La veritat és que em pensava que seria molt difícil, però m'han ajudat molt en tot el papeleo i tot i m'ho van posar superfàcil. Trobo que això serà una experiència enriquidora per a mi, tant personal com professionalment, i un punt molt fort al meu currículum en un futur.
I liked the experience here because I had the possibility to meet a lot of person from abroad, and also I met a lot of Spanish classmates, and I liked this fact. One fact about the didactic that I liked was the relationship with teacher, that the teacher usually is really available if you need something. The English offer here was so large. That's why every student could decide to apply the course also in the bachelor or in the master in English. Doncs la facultat imparteix el grau d'Administració i Direcció d'Empreses al campus Vallicens, que és a Reus, i al campus Terres de l'Ebre, que és a Tortosa. La millor opció vivint aquí a Tortosa és estudiar a la URB. Vale? Per proximitat estaràs al costat de casa i ja saps totes les avantatges que comporta. Estaràs super a gust i en quant a les instal·lacions són una passada. Tens totes les prestacions que necessites per estudiar durant el teu dia a dia. I després, en quant a nivell de referència, la Facultat d'Economia i Empresa està completament consolidada i té relacions amb les millors empreses d'aquí a Tortosa. De la facultat destacaria dos grans idees, la qualitat i l'estudiant com a centre del nostre model educatiu. Qualitat, perquè som la primera facultat catalana amb l'acreditació institucional, el que implica haver superat un procés molt rigorós d'auditoria i garanteix una qualitat de tots els nostres processos. En quant a l'estudiant com a centre de la nostra formació, aquí rep una formació aplicada, internacional, pròxima i, a més, és el centre. Per tant, li reconeixem tant en premis a l'entrar com al sortir de la nostra facultat. I, a més, aquí pot acabar de formar-se fent un màster o un doctorat.